Jo ja adverteixo. A veure, tenim per davant 2 horetes de programa i en un programa en directe passen moltes coses. Que el senyor Segura m'havia demanat doncs que, clar, si volia seure avui aquí al programa, si volia participar, que portaria el seu gosset. I jo li dic, però senyor Segura, jo pensava que era una broma. Òscar, estimadíssim realitzador, pots connectar aquí dalt a veure si es troba a l'entrada? Mare de Déu, doncs sí que està, i està aquí, Està aquí a l'entrada i ha portat el gosset, que sembla que porta una bandereta d'Espanya, el gosset. Aquí tenen el gosset. Escolti, senyor Segura, que pot baixar aquí, sisplau, que l'estem esperant. Igor, sisplau. Mare de Déu, fa bon temps per lo que veig, A veure, ja està entrant als estudis centrals de Canal Català el senyor Segura i el gosset. Ara baixarà per aquí, que és una escala que baixa, estem aquí sota terra nosaltres. Explicarà el senyor Segura a veure per què ha portat el gosset, perquè no té cap explicació. Ens va dir, si voleu que vingui, tinc que portar el gosset i si no, no. Hola, què tal? Bona tarda. Com esteu? Escolti, a veure, jo, ahir quan el vam trucar va dir que portaria el gosset, li vam dir, escolti, el gosset, però per què ha portat el gosset? I a més porta una bandera d'Espanya. No, però sap què passa, senyor Fuentes? Que no el podia deixar a casa i he pensat, mira, el porto a la televisió. Però per què no el podia deixar a casa? Bueno, per el tema del cangureig i aquestes coses, i després a vegades a casa fa alguna cosa malbé i vas dir, bueno, porto a la televisió. I el tema de la bandereta, perquè miri, com el diumenge hi ha aquestes consultes sobiranistes, aquest gos està molt ben educat i sempre fa pipí al lloc que jo li dic, sempre. I jo el diumenge aniré a un lloc molt a prop de casa meva, que fan aquestes votacions, i el Yorkie, que es diu Yorkie, allà farà el seu pipí. Quina falta de respecte. No, és la màxima expressió de tolerància democràtica, perquè el que es fan amb aquestes... Això és una mala educació, el que m'està dient. Senyor Fuentes, el que es fan amb aquestes consultes no té res a veure amb la democràcia. I jo crec que el gosset, quan faci pipí... Com que no? És el que més té a veure amb la democràcia, que la gent pugui votar? No, però això no és democràcia. Democràcia és votar amb uns requisits, amb unes lleis, amb un... Però vostè està manipulant el seu gosset perquè li està fent fer una cosa que ell no faria mai. Ell és molt patriota, molt espanyol, molt català, i aquest gosset farà el seu pipi, depositarà el seu vot, que és el que té que fer i ja està. Però què vol dir que depositarà el seu vot? Bueno, ell farà el xarquet que faci allà, serà el seu vot, sí. Bueno, és un vot simbòlic, evidentment, no? Home, de fet, com amb aquestes votacions es veu que pot votar tothom, jo crec que podríem ja deixar votar els animals també, no? Perquè, clar, aquí estan sumant vots. Escolta, jo crec que s'està passant. No, podrien anar a les granges... L'estic dient en sèrio, no pensi que és broma. No pensi que és broma. No és broma, però pensi, podrien anar a aquestes granges de porcs que hi ha per Osona, que hi ha 50.000 porcs a les granges, i per 50.000 vots, perquè ells volen sumar, no? I ho fan així, perquè estan obligant a la gent a votar per la independència, quan la gent no vol votar, estan fent trampes, porten 4 mesos votant, m'entén? Vull dir que això és tot menys un referèndum o consulta, com li digui. Aquestes paraules estic segur que no han agradat a molta gent. Bueno, el problema d'ells... No, escolti, el problema és... No, la democràcia la tenim que defensar. Nosaltres tenim que defensar. Vostè, senyor Segura, ha fet tota una trama per deixar-me aquí en evidència, perquè, o sigui, la seva trama és portar el gosset per dir això que ha dit en contra de les consultes. Bueno, aprofitem que el gos està aquí, de pas ho diguem. Però vull dir, nosaltres tenim que defensar Catalunya i la democràcia. I el que es farà el diumenge no té res a veure ni amb Catalunya ni amb la democràcia. És anticatalà i és antidemocràtic. I per què li ha posat la bandera d'Espanya? Perquè és molt espanyol, aquest gos. Sí, com jo. I vostè com ho sap, si és espanyol el gos? Perquè l'he preguntat i m'ha dit que sí. Sí. Senyor Segura, no m'agrada gens ni mica. I què vol dir, que el gosset seurà aquí, a la taula? Bueno, no sé, no té vostè una cadireta petita, imagino. Bueno, posarem per allà, no es preocupi. I no molestarà a les nostres càmeres, ni a ningú? Espero que no. Es portarà bé, està molt ben educat. No m'ha agradat el que ha dit, senyor Segura. No? A mi sí que m'ha agradat el que ha dit. Vostè és responsable de les seves paraules, Sí, evidentment. Sí. Sap que rebrà moltes crítiques per això que ha dit, Vull dir, aquí a Catalunya passa com al País Basc, hi ha els talibans, hi ha els abertzales, i a la gent abertzale aquesta cosa no li agrada, però vull dir, jo tinc que defensar Catalunya, tinc que dir la veritat, i més a la televisió, vull dir, que és així. Mira, Yorkie, digues, hola. I si el gos vol... Imagini per un moment que el gos no volgués fer el que vostè ha dit i volgués votar. Home, no crec que ho faci, perquè és un gos molt intel·ligent.
I amb la seva intel·ligència ja sap que un dia com aquest, que és el diumenge que ve, ja no té res a fer. Vull dir, a part de fer el seu pipí, que ho farà democràticament, i ja està. Vagi cap allà i no em molestes. Tenim trucades i ja comencem a... perquè aquest és un programa obert, sempre la línia està connectada. Què tal? Bona tarda. Buenas tardes. Mira, soy, a ver, no sé si se me oye, soy Irene, soy la dueña del perro que tenéis ahí. Mi mujer. Me parece estupendo el programa que hacéis y me parece muy divertido. A ver, Irene, lo único que quiero es que el perro salga fuera de la pantalla lo antes posible, porque ya estaba avisado Juan Carlos de que a mí no me apetece nada que salga el perro. Es que es verdad que lo he cogido sin permiso, tienes razón. En o sea que, si por favor pueden sacar al perro de ahí. A veure, Irene, un moment, sisplau. Vostè és la dona del Juan Carlos, segura? Sí, pero de verdad es que lo que quiero decir es hasta hoy. Estoy llegando tarde a clase de yoga por culpa de esto. O sea que, por favor, si puede sacar el perro, simplemente lo que le quería decir. Però és que, escolti, Irene, Irene, és que a mi no cal que m'ho digui. L'ha de dir al seu marit, això. Por eso se lo digo. Pero dígaselo. Oye, Juan Carlos, Sí. ¿hace favor de sacar el perro? No, tiene razón porque lo he sacado sin permiso. Y mi mujer no quería que trajese el perro a la televisión. Lo que pasa es que al perro le hace ilusión, a mí también, y lo he traído. Pero se porta muy bien. Irene, no te preocupes, que luego te lo llevo. No. No te enfades. ¿Cómo que no te enfades? No te enfades. Ya lo hablaremos en casa, con tranquilidad y sin testigos. Además, mira qué contento está. El perro, hace favor. Bueno, lo guardaremos, sí. Sácalo. Además, Bueno, el perro no tienes por qué utilizarlo para tus comentarios. Para tus comentarios tú solito. Bueno, vale. Irene, Aquí estoy ya totalmente sometido, no es preocupi, Irene, perquè jo l'ajudaré, Irene. Senyor Segura, doni-li el gosset al senyor Xofer. Hala, ya está. Vale, venga, gracias, Moltes gràcies, Irene. Hasta luego, adiós. Escolti, No, tienes razón, ha agafat ella. el gosset sense permís de la seva dona. Además me dijo que no lo trajese a la I televisión. per llavors? Bueno, pues mire, porque a veces uno se salta un poquito a la torera, a los preceptos femeninos, no debería, pero bueno, me hace ilusión traerlo, el perro también, y ya está. En fi, jo estic al·lucinant. Esta noche cenaré frío en casa yo. Estic Cenaré frío. Si quieren, vamos tú y yo a cenar. I no pensin per un moment que això ho hem preparat. Que no ho hem preparat, O sigui, aquesta és la veritat. O sigui, jo mai he parlat amb la senyora del senyor Segura. Sí, és veritat, Ni sabia com es deia. Sí. I ha trucat molt enfadada, Senyor Segura, Després les pagaré jo, clar. faci cas a la seva dona. que és una gran Faci dona. cas a la És una seva gran dona dona. i me l'estimo molt. és Irene, veritat. gràcies per trucar, moltes gràcies. Estic segur que ha fet molt feliç a molta gent que segueix aquest programa. Moltes gràcies, Irene. Bé, ja hem acabat. Jo ara estic pensant què passarà ara quan arribi el senyor Segura a casa seva. Perquè, clar, els que no han vist aquest programa quan hem començat, que per cert el tornarem a repetir el diumenge a la No hi tarda, haurà cacau lat, hi haurà cacau familiar. recordem què passarà quan el senyor Segura aquesta tarda, ara quan surti dels estudis centrals de Canal Català Sant Just Desvern, i arribi a casa seva, i arribi, no, silenci, Bueno, arribi a casa seva la Irene, sí, la seva senyora, Sí. que ha trucat aquesta tarda Sí. en directe per cridar-li l'atenció, ara se la trobarà a casa sí, seva. però miri, res que no es pugui solucionar amb una caixa de bombons, un ram de flors i un petó. Senyora Irene, gràcies per trucar al programa i gràcies també per obligar-li a treure el gosset d'aquí, que ha estat tota l'estona amb l'Antonio aquí a la cadira ben cuidat, amb el nostre xofer. A ver, se va a enfadar con usted la señora Irene. Chao, fins dilluns. Una palabra no dice nada y al mismo tiempo lo esconde todo, igual que el viento que esconde el agua, como las flores que esconden el lodo. Una mirada no dice nada
y al mismo tiempo lo dice todo, como la lluvia sobre tu cara o el viejo mapa de algún tesoro, como la lluvia sobre tu cara o el viejo mapa de algún tesoro. Una verdad no dice nada y al mismo tiempo lo esconde todo, como una hoguera que no se apaga, como una piedra que nace por